lights. Look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake, 'cause I don't fucking care at all. You've been out all night, I don't know where you've been. You're slurring all your words, not making any sense, but I don't fucking care at all. 'Cause I have hella feelings for you. I act like I don't fucking care, like they ain't even there. 'Cause I have hella feelings for you. I act like I don't fucking care, 'cause I'm so fucking scared. Doncs continuem amb les terceres conferències de Lledadron i ara mateix tenim amb nosaltres el Víctor Falguera. Bona tarda, Víctor. Hola, bona tarda, què tal? Com estem? Molt bé, sobrevivint, que no és poc, i avançant també. La veritat és que no ens podem queixar. És del que es tracta en aquesta època que estem passant. Doncs el Víctor Falguera, que és de l'empresa Aquis International, que està ubicada, a més, m'agrada molt dir-ho, a les oficines del Parc Científic de Lleida, doncs es dedica específicament a temes d'agricultura i tecnologia i transferència, però no sóc jo el que ho ha d'explicar, sinó ell, i li passo la paraula perquè ho expliqui. Sisplau, Víctor. Molt bé, Andreu, moltíssimes gràcies per convidar-nos una vegada més. Sempre és un plaer col·laborar en les jornades. La nostra empresa és d'Aquis, ens dediquem a l'oferiment de qualsevol tipus de serveis basats en el coneixement i en el sector de l'agricultura i en el món agrari i rural en general. I sense entrar en més detalls, entrem segurament amb el tema de la conferència d'avui, de la xerrada d'avui, perquè en relació precisament amb l'àmbit agrari, tota la qüestió del coronavirus ha tingut un impacte a diferents nivells i la veritat és que en alguns casos, en alguns sectors o en alguns subsectors hem estat capaços de veure com les empreses i els agricultors se'n sortien més ràpid que en altres casos. Llavors, aquí la jugada està en veure o en intentar deduir o interpretar què podem aprendre de tot això, no? I per això aquesta breu sessió que tindrem avui l'hem anomenat Tecnologia i digitalització agrària i alimentària en l'escenari post-Covid-19, perquè el que intentarem fer és mirar enrere i, sobretot, veure quines coses hem après i quines coses podem aprendre. El primer que hem de fer, doncs, si mirem enrere, som al mes de setembre i, per tant, des de finals de febrer, principis de març, la cosa es va començar a complicar bastant. Hem vist com aquesta afectació va anar primer increixent, després s'han relaxat una sèrie de mesures i finalment hem arribat a una situació en la que estem, en certa manera, convivint no només amb el virus, sinó també amb totes les circumstàncies o amb totes les conseqüències que ha comportat el virus per a totes les cadenes de valor i específicament per a les cadenes de valor vinculades a l'àmbit de l'agricultura i de l'alimentació. I per això, el primer que hem de veure és com ens ha afectat la situació del coronavirus amb aquests dos àmbits que m'agradaria diferenciar. D'una banda, l'àmbit de la producció, és a dir, des del punt de vista del propi pagès, del propi agricultor, i ens centrarem molt en una tipologia d'agricultor que és bastant propera a casa nostra, ho veurem de seguida, i d'altra banda, des de la vessant de la distribució i la comercialització, o més aviat, o més ben dit, des del punt de vista del consumidor. I comencem pel final. Comencem pel final simplement perquè a mi m'agrada analitzar-ho tot des d'aquest punt de vista en què qui mana és el mercat i, per tant, ens hem de situar quan analitzem qualsevol cadena de valor amb el nostre paper, amb la jaqueta que portem tots com a consumidors, com a compradors, perquè al final ens dediquem al que ens dediquem, tots som compradors i tots som consumidors i tots ens hem d'alimentar cada dia. Des del punt de vista de la distribució i la comercialització, aquestes reflexions que faré ara són o neixen d'una perspectiva individual que després podem generalitzar per extreure'n aquests aprenentatges i per veure després com, en aquesta segona fase, la tecnologia ens ajudarà a superar aquests condicionants. Quan parlem d'aquesta afectació també podem distingir dues fases que suposo que tots a nivell individual ens vam trobar també o vam sentir-nos en una situació una mica diferent. D'una banda tenim la fase de confinament i després la fase de postconfinament en la qual certes mesures es van relaxar.
Durant la fase de confinament, és cert que el subministrament alimentari va estar garantit. És a dir, trobàvem pràcticament de tot a totes les botigues i això és perquè el sistema de distribució va funcionar molt bé, perquè les cadenes alimentàries no es van parar, perquè els pagesos no van parar i perquè tots els actors implicats en aquesta cadena de valor no van parar. Tot i així, sobretot a les ciutats més grans i amb aquesta diagnosi pensem que la fotografia quantitativa és important i, per tant, posem-nos en la situació d'avaluar el que estic dient des del punt de vista de, per exemple, les grans ciutats com ara Barcelona. Si ens posem en el cas de Lleida, evidentment aquesta afectació va ser menys intensa i ja no fa falta dir res a aquells que tenim la immensa sort de viure als pobles, que suposo que en aquestes alçades tots tenim ben assumit que tant la fase de confinament com la de postconfinament les estem passant d'una forma molt més agraïda, no? Però, en canvi, la gent a les ciutats sí que era fàcil, era freqüent veure que en aquesta fase de confinament es produïen moltes cues, moltes aglomeracions a les botigues. Jo tenia amics de Barcelona que em deien és que surto a comprar perquè puc sortir a comprar, però és que he de fer una hora de cua a la botiga del barri i quan entro hi ha molts productes que jo volia i estan esgotats momentàniament. És a dir, no hem de patir pel subministrament alimentari, però resulta que el producte que jo volia, el que jo anava a buscar, concretament s'ha acabat i això em passa un dia i un altre i un altre. A més, si ja som conscients que hem de mantenir la distància social, això a les botigues no passa, per tant, tenim una certa sensació d'inseguretat i recordo que estic parlant dels inicis de la fase del confinament. I això acaba fent que per a molta gent, sobretot a les ciutats, poguessin sortir a comprar, però en moltes ocasions no volguessin. Els generés incomoditat. És a dir, puc anar a la botiga, però no vull anar a la botiga. Per tant, això ens enfoca cap a una oportunitat de mercat que és bastant evident, no? I a l'inici, també una altra cosa que és interessant avaluar és que a l'inici de la fase de confinament els productes que més es venien des del punt de vista alimentari eren els productes de subsistència, no? Però, clar, quan la cosa s'allarga, escolta, això hi ha informes molt, molt interessants avaluant com a mesura que anava avançant el confinament anaven creixent les vendes de xocolata, de cervesa, de whisky, etc., de tot aquest tipus de productes. I això és una anàlisi que és molt, molt interessant de fer. Després va vindre la fase post-confinament, amb la qual la situació estava caracteritzada per un cert alleujament perquè ja podíem començar a sortir, però des del punt de vista de les cadenes alimentàries hi havia una certa por a noves o a altres crisis diferents, és a dir, començàvem a mirar molt més en lupa d'on venien els aliments, començàvem a mirar molt més en lupa com estaven produïts i es va posar molt més en valor la confiança en el productor. I això és una realitat que probablement a l'entorn de Lleida i dels sectors que som grans productors d'aliments, segurament ens en vam adonar menys que a les grans ciutats, on això sí que hi va haver una tendència, com a mínim en aquest inici de la fase postconfinament. I això va fer que s'acceleressin algunes tendències que des del punt de vista de l'anàlisi del mercat alimentari veiem que els últims anys que s'estaven començant a imposar, com el tema dels segells de qualitat i de seguretat, els segells de sostenibilitat i d'alimentació saludable, que s'havien quedat una mica amb stand-by, sobretot per un efecte de la crisi econòmica, perquè, evidentment, els aliments que tenen aquests segells costen una miqueta més de diners i, per tant, la gent s'ho pensa dues vegades quan la situació econòmica no és molt favorable i això ha fet que, quan tenim una situació sanitària de primer nivell, l'alimentació la comencem a cuidar una miqueta més i vulguem comprar aliments de més qualitat, no? I això no es va veure no només als supermercats i a les botigues, sinó que també en restauració i en hostaleria la gent va començar a buscar una miqueta més aquesta seguretat. I a mi m'agrada dir, en resum, que és com si haguéssim redescobert la piràmide de Maslow, no? Durant molts anys ens vam acostumar a viure a les capes superiors de la piràmide de Maslow sense saber que les capes inferiors, aquelles necessitats més bàsiques, ja les donaven per descomptades, ja les teníem com assimilades, no? Llavors, clar, ara resulta que hem descobert que no podem buscar satisfer unes necessitats que són completament accessòries si les més bàsiques, les més elementals, no les tenim satisfetes. I això ho hem de tenir en compte després a l'hora de veure, des del punt de vista fins i tot de la tecnologia, com aprofitar aquests forats o aquestes oportunitats que hi ha al mercat. I passem a l'altra banda, a la banda del productor, a la banda del pagès. Des de la perspectiva de l'agricultor, què ens vam trobar? Impactes directes, sobretot el més diguéssim, preocupant o el que va comportar més problemes i fins i tot
pèrdues de collita per problemes, per impossibilitat d'aconseguir la mà d'obra. El transport de la mà d'obra va ser un tema que va portar molts maldecaps a molts pagesos, fins i tot amb els inicis de l'estat d'alarma, per a aquelles finques que encara estaven en fase no de collita, sinó d'aquelles operacions prèvies a la collita, però que també requereixen molta mà d'obra, com per exemple l'aclarida. Nosaltres tenim clients que van deixar per aclarir finques perquè no van poder disposar de prou mà d'obra. Clar, evidentment, si tu una finca d'una fruita de pinyol no l'aclareixes, la collita que tens, el seu valor al mercat és mínim, no? Després, pel que fa a la venda directa, es van prohibir els mercats de proximitat, els mercats setmanals, i això també va afectar molt directament a aquests petits productors que tenien una font d'ingressos molt directa amb aquests mercats setmanals. I després, pel que fa a les grans cadenes d'abastiment, on el transport és una peça fonamental, aquestes sí que es van veure menys afectades. Per tant, tot això ens va portar a una sèrie de tendències. La primera, la més important, l'increment de l'e-commerce. I l'increment de l'e-commerce, el que és bonic de veure, i ara posarem algun exemple, és que l'e-commerce va passar de ser algo que es veia com a per cadenes o per productors molt grans a una certa democratització de l'e-commerce, és a dir, fins i tot productors molt petits a títol individual o amb organitzacions col·lectives van passar a tenir la seva plataforma virtual de venda. I després també es va reintroduir una mica aquesta educació sobre els productes de temporada. Si fomentem el mercat de proximitat, això vol dir, des del punt de vista del consumidor, assumir que al llarg de l'any els productes que jo tinc disponibles són diferents. I també es van veure casos bastant bonics d'associacions de productors amb les empreses de delivery, que al final són les especialistes en fer aquesta funció de fer arribar qualsevol tipus de producte a casa de la gent. I aquí, específicament, en alguns països, bé, sabeu que van aparèixer algunes empreses que començaven a fer delivery amb drons, aprofitant precisament aquest forat, perquè el delivery, al final, la immensa majoria de models, també necessita una persona que surti de casa a treballar i porti aquest paquet a casa del client. Però bé, al final, és un d'aquests exemples amb el que hem vist que les coses poden canviar gràcies a aquesta circumstància. Notícies a la premsa en van veure moltes. Veieu aquí a l'esquerra una notícia de Via Empresa on deia que el delivery de les cistelles de fruita ecològica saturat de treball, i la imatge de la dreta és una que em fa especial il·lusió de posar perquè és del grup Aragonès, que és una família lleidatana amb un negoci de venda directa de proximitat de tota la vida, que van ser un exemple clar de com no fa falta ser molt gran per pujar al carro de la tecnologia i per adaptar-se a fer les coses bé, fins i tot amb una circumstància tan dura com la provocada per aquesta pandèmia. Aquesta imatge que teniu d'aquí de la dreta està treta del Facebook el dia 26 de març de l'any 2020. I analitzant una mica més en detall el que va fer el grup Aragonès, m'agradaria mostrar-vos 3 imatges. Això, si ho veuen, possiblement em matin, perquè el que he fet és anar a caçar les imatges que estaven fent públiques i fixar-me en quina data penjaven cadascuna de les imatges. Fixeu-vos, el dia 12 de març de l'any 2020, el dia 12 de març, just abans de la declaració de l'estat d'alarma, van penjar al seu Facebook una petita imatge dient després de la suspensió dels mercats setmanals, recordem que encara no estàvem en estat d'alarma, però sí que s'havien decretat ja certes mesures, Fruites Aragonès continuarà donant servei als seus clients i, per tant, us deixem un telèfon perquè feu les comandes per WhatsApp. 3 dies després, el dia 15 de març, pengen una altra imatge. La diferència entre aquesta imatge central, que es penja 3 dies després i la primera, si ho mirem fredament, és que estèticament la imatge és més fina. Per tant, ja hi ha hagut una mica més de treball aquí i segur que la família Aragonès va pensar que això anava per llarg i, per tant, ens ho hem de prendre en sèrio. I, a més, hi ha una frase que diu seguim omplint els cistells de proximitat. Per tant, hi ha un missatge positiu d'entrada, a diferència del primer que deia ens han tancat els mercats, però nosaltres continuem. I, en canvi, després, el dia 26 d'abril, fixeu-vos que ha passat poc més d'un mes des d'aquesta primera imatge, des d'aquest tancament dels mercats setmanals, Grup Aragonès diu la nostra pàgina web de venda directa ja està disponible. Això és velocitat, això és adaptació, això és cintura, això és adaptar-se a les circumstàncies i fer ús de la tecnologia per continuar donant servei als clients.
Això és precisament el tipus d'exemple amb el que ens hem de quedar, perquè si anem a buscar aprendre com la tecnologia ens pot ajudar a superar aquests entrebancs i aquestes circumstàncies que ens ha comportat el coronavirus, no cal anar molt lluny, no cal anar gens lluny, perquè a casa nostra tenim empreses, com hem vist, que ho han sabut fer perfectament. Hi ha altres iniciatives, aquesta n'és una, productors catalans, podem buscar simplement, fem un Google i busquem iniciatives d'aquest estil, en trobarem moltíssimes. En aquest cas és una que també està molt, molt centrada en diferents tipus de productors petits que també feien venda de proximitat i es van quedar amb les seves línies de mercat bloquejades i que s'han sabut organitzar i, a més, obrint la porta a tothom qui s'hi vulgui apuntar. Nosaltres des d'Akis vam fer una petita campanya a les xarxes socials durant tot el mes d'abril demanant durant 30 dies que 30 empresaris o persones també del sector públic que tenien al seu càrrec la possibilitat de prendre decisions importants ens anessin explicant molt breument, amb un màxim de 150 paraules, què estaven aprenent d'aquesta circumstància i com la seva organització superaria aquestes barreres. I el vam anomenar Canvia el Foco, simplement per això que en aquell moment, a finals de març, tots estaven bastant desesperats veient la patacada que estava venint en termes econòmics i d'organització i, per tant, nosaltres vam dir, canviem el focus i enfoquem-nos en allò que és positiu, amb tot allò que podrem aprendre d'aquesta circumstància i expliquem-li a la gent com sortirem reforçats gràcies a aquestes decisions crítiques i estratègiques que prendrem en aquests temps de crisi. Això és un document que tenim encara penjat. Al final vam recollir totes aquestes impressions i és un document que tenim penjat a les xarxes i que podeu trobar a qualsevol xarxa social als nostres perfils. I bé, fet aquesta introducció de per on anaven les coses, anem a veure alguns exemples molt ràpidament d'aquesta adaptació tecnològica. I com que això va d'agricultura, obrim una miqueta més el focus i anem a revisar alguns exemples dels quals podem extreure'n aquesta categoria. Passem de l'anècdota a la categoria. Com a qüestió genèrica, quines característiques pensem que han de tenir les eines tecnològiques fonamentalment per ser útils al sector de l'agricultura i de l'alimentació en aquesta etapa post-coronavirus? Primer de tot, hem de pensar en integració, és a dir, posar barreres a la integració de sistemes, a la integració de llenguatges ja no té cap tipus de sentit. Han de ser eines que siguin personalitzables perquè cadascú se les pugui fer seves. És molt important la generació de confiança, sobretot quan no ens podem veure cara a cara. Si ens podem veure cara a cara és molt més fàcil que generem la confiança suficient com per començar a treballar plegats, per engegar un projecte conjunt. Si no ho podem fer, necessitem que les eines tecnològiques que tenim al nostre abast ens permetin aquesta generació de confiança i això, els efectes de disseny vol dir personalització. Necessitem que aquestes eines estiguin a l'abast de tothom i per això parlem de democratització. I en el cas específic de les eines aplicades a l'agricultura, està molt bé comptar amb tots els companys que en saben moltíssim de com desenvolupar les eines tecnològiques, però no hem de perdre de vista que són eines per aplicar-se al sector de l'agricultura i, per tant, necessiten aquesta forta arrel agronòmica. I després, al final, sempre diem nosaltres que la tecnologia mai és aquesta finalitat en si mateixa, sinó que sempre la tecnologia ha d'obeir a una altra finalitat. La tecnologia ha de ser una eina que ens ha de servir per arribar a un objectiu que ens puguem marcar. I específicament en l'etapa postpandèmia jo crec que aquesta generació de confiança serà molt, molt important. I si parlem d'exemples, home, amb el marc de la fira, perdoneu-me l'escombrar cap a casa, però evidentment he de recordar aquesta plataforma amb la qual vam guanyar el primer premi d'innovació tecnològica a la fira del 2018. Al final, els assessors de camp tenim la sort d'haver pogut continuar fent la nostra feina durant el confinament perquè som un servei de suport a un sector essencial que és l'agricultura i, per tant, també se'ns va permetre continuar treballant, però sí que és veritat que vam haver de reduir al mínim imprescindible els contactes amb els agricultors. Per tant, les eines de suport a la presa de decisions i, sobretot, les eines de suport a la comunicació amb els agricultors han estat molt, molt importants. Serveix aquest exemple que he posat com serveix directament el WhatsApp, per il·lustrar això que estic dient. Després, les plataformes d'integració cada vegada seran més importants per allò que mencionava d'estar obert
penseu que cada vegada estem veient l'aparició de noves eines. Aquestes noves eines hem de ser capaços d'integrar-les, perquè qui de tota la gent que ens està escoltant no ha oblidat mai una contrasenya d'accés? Alguna cosa tan simple com aquesta. Si jo puc tenir una sola aplicació al mòbil que em serveixi per gestionar moltes coses, molt probablement, fins a un límit, però molt probablement ho preferiré a tenir 30 aplicacions per gestionar 30 ítems diferents. I al final les plataformes s'acabaran ajuntant. Això és un esquema que vam preparar per un petit projecte que encara estem esperant a veure si podem aconseguir finançament per ajuntar aquestes dues plataformes que acabem de veure i crear un gran sistema que sigui capaç d'alimentar-se de fonts diferents i que sigui perfectament customitzable. És a dir, jo potser no vull un mapa d'una variable determinada, jo potser no vull que m'ofereixis dosis de rec perquè no m'interessen, però, en canvi, un mateix sistema customitzable hauria de poder servir perquè tothom s'hi pugui sentir còmode. I parlem una mica d'una de les proves que ara fa tot just un any presentàvem i també a petició de l'Andreu, perquè la gent de 5G Barcelona i la gent de la Fundació Mobile World Capital tenen una línia específica de treball de projectes 5G amb els drons, que és molt interessant. Jo us recomano que entreu a la pàgina web de 5G Barcelona i busqueu específicament els pilots que s'han fet amb drons, perquè són coses realment interessants. En el nostre cas, va ser algo molt més aplicat directament al sector de l'agricultura. El que vam fer va ser idear un sistema que ens permetia fer un assessorament des del despatx a temps real. Com s'explica això? Bé, podem veure una petita imatge de l'antena que la gent de Vodafone va instal·lar a la nostra finca experimental aquí a Albatàrrec. I aquest és el funcionament del sistema. Nosaltres teníem un company al camp proveït d'un aparell que portava una càmera i un visor i mitjançant aquesta càmera penseu que el company que està a l'oficina anava marcant sobre la imatge de l'arbre per on li recomanava tallar a l'operari que era al camp, perquè la gent ens entengui d'una manera molt ràpida. És allò que ens passa quan nosaltres estem fent una videoconferència i amb el mòbil estem volent ensenyar alguna cosa amb la càmera del darrere a la gent amb la que estem parlant i quan ens girem veiem que la imatge no concorda exactament amb el que veiem al davant perquè hi ha un delay. La xarxa 5G ofereix la possibilitat de superar aquest delay i, per tant, que gestions d'aquest tipus puguin ser molt més ràpides i molt més eficients. Al final, això va portar com a conseqüència la validació d'una necessitat específica i, sobretot, era una eina de provocació, perquè ens entenguem, perquè tothom que desenvolupa tecnologia que pugui estar fonamentada en les xarxes de comunicació 5G sàpigui que això ja està disponible i, per tant, ja podem desenvolupar tecnologia, ja podem desenvolupar solucions perquè la velocitat de la connectivitat ja no és un problema. Per tant, evidentment, des del nostre punt de vista, vam jugar molt fort la carta d'explicar que això era una gran oportunitat per al reequilibri territorial. Ha passat un any i la veritat és que podem dir amb certa satisfacció que hi ha molta gent que s'ha ficat les piles amb aquest reequilibri territorial en termes de connectivitat. Bé, i després, per parlar d'un altre exemple que es pot trobar a la xarxa i que qui vulgui trobar més informació és un document que només té 3 o 4 pàgines, molt senzillet, que vam preparar amb els companys del Col·legi d'Enginyers Agrònoms sobre quines possibilitats tenim d'enllaçar el camp i la indústria mitjançant la tecnologia, perquè sabem que, en aquests termes que us deia, que cadascú està fent la gestió pel seu compte, probablement podem ser molt més eficients si aconseguim crear aquestes sinergies i aquestes interconnexions amb sistemes combinats, que tinguin en compte les prioritats del camp i les prioritats de la indústria. El que teniu a l'esquerra és un petit document de treball que va servir per organitzar una de les sessions de l'Àgora Agrònoms, que és aquesta jornada de treball i de reflexió i de conferències que estem impulsant des del Col·legi d'Enginyers Agrònoms i que podeu trobar penjat al YouTube. I per acabar, només com a reflexió final, ja tenim sobre la taula d'una manera bastant definitiva les prioritats del següent marc de finançament de la Unió Europea per al període 21-27.
I els territoris rurals aquí tenim una oportunitat immensa. I només per posar-li una xifra, si veieu el requadre vermell de la part inferior, aquí es diu que entre el 65 i el 85% dels fons FEDER i dels fons de cohesió han d'anar destinats a les prioritats que se'n diuen Smarter Europe i Greener Europe. Per tant, haurem d'aprendre a combinar això que estem fent de l'aplicació de tecnologia i, a més, per transformar les nostres cadenes de valor cada vegada cap a que siguin més sostenibles, més verdes. Els projectes capaços de crear aquestes sinergies tindran moltíssimes possibilitats de finançament i també us he de dir que a les Terres de Lleida estem especialment ben preparats per afrontar aquest nou període de finançament. Però fan falta canvis estructurals i qui vulgui veure cap a on van els canvis estructurals que s'han d'implementar, us deixo una petita referència d'un projecte que es diu AgroFood, que el que està fent és establir una xarxa de Digital Innovation Hubs amb un tema molt particular, que és la tecnologia robòtica aplicada al sector agroalimentari. Els Digital Innovation Hubs són el mateix que un clúster, però organitzats des del punt de vista de la demanda. És a dir, que són organitzacions a les quals es pot adreçar qualsevol que tingui una necessitat sobre un tema i allí se li dirà quines opcions té d'empreses o d'organismes del sector públic que poden solucionar aquesta inquietud o aquesta necessitat que tenen. La veritat és que és un projecte molt interessant i per finalitzar us deixo aquesta referència per qui vulgui tenir una mica més d'informació. Gràcies. Doncs ja per acabar, m'agradaria per això, Víctor, que fessis, per exemple, una petita explicació pràctica. Deixa, sisplau, la diapositiva aquesta primera a pantalla completa, no tanquis el compartir, i m'agradaria que comentessis un exemple pràctic de cara que la gent que s'està veient tingui una idea més clara de lo que és Akis i com funcioneu. I a mi m'agradaria, per exemple, que comentessis el que és aquest projecte emblemàtic que veu fer ja fa un temps, però que imagino que continueu, que a més crec entendre que va estar també cofinanciat per la comunitat, que és el projecte aquest de Wattman. Quin és el projecte breument i després quina és l'aportació que vosaltres com a consultoria feu perquè això, més tard o més d'hora, arribi a bon terme i així les persones que es veuen es poden dur una idea més clara de quina és la vostra funció. Un exemple, perquè entenc que feu moltes coses, però un exemple concret en aquest sentit, si et sembla. Sí, bé, Akis és una consultoria que té 3 línies de treball. La primera és la línia de consultoria de camp, d'assessorament en producció, fonamentat en gestió de l'aigua i la nutrició, que són les nostres especialitats principals. La segona línia és la línia de formació. Tots els companys que vam fundar l'empresa ja fa uns quants anys venim de l'àmbit acadèmic i, per tant, la formació és una cosa que disfrutem moltíssim. Fem moltíssimes sessions amb associacions de productors, amb cooperatives, amb sindicats, etc. També amb grups de tècnics alguna vegada per explicar qüestions concretes. I la tercera línia és la línia de projectes, que és la que jo coordino, i aquí s'inclouen projectes de recerca, de desenvolupament, d'innovació i de cooperació internacional. També, com molta gent que ens està escoltant ja sap, estem treballant bastant en termes de cooperació internacional a Llatinoamèrica. I pel que fa al projecte Wattman Pro és una plataforma de gestió de l'assessorament amb reg i fertilització que està concebuda perquè sigui molt fàcil d'utilitzar. És tan fàcil d'utilitzar que un agricultor que hi estigui registrat pot fer-la servir sense ni tan sols entrar-hi, sense ni tan sols fer el login, perquè pot entrar a la plataforma i fer la configuració perquè de forma regular, una vegada a la setmana, li vagin arribant les recomanacions de reg amb els paràmetres que l'agricultor ha proporcionat. El nucli, el motor de Wattman Pro és una aplicació que que es va llançar l'any 2013, que va ser el primer any de la nostra empresa, que es deia Akis Irrigation i que tenia un punt molt fort que eren els algoritmes de càlcul, que eren les equacions matemàtiques que fem servir per calcular les dosis de reg que necessita cada parcel·la. Al final, per un tema de desenvolupament tecnològic, l'estructura, l'arquitectura amb la que estava programat Akis Irrigation se'ns va quedar petit. Nosaltres volíem implementar més funcions. Akis Irrigation era un sistema multiplataforma i això estava molt bé, és a dir, tots els càlculs es feien al servidor i les diferents interfícies, ja sigui aplicacions de mòbil amb sistema Android o iOS o amb via web, només anaven a buscar aquestes recomanacions. Això ho hem seguit mantenint amb Wattman Pro, simplement per un tema de facilitat d'ús i
no necessitat d'actualització, però al final volíem acabar integrant capes noves d'informació, integrant la visualització dels sensors d'humitat del sol, per exemple, que els clients tenen al camp, la visualització de les dades de les estacions meteorològiques. Volíem fer un sistema que ja pensés en aquesta interoperabilitat a futur, és a dir, ara mateix estem treballant l'enviament de les dades de les recomanacions de les dosis de reg cap a Stratos, per exemple, perquè els usuaris de Stratos puguin estirar aquestes recomanacions i les puguin tenir totes en una sola plataforma, etc. Però, bàsicament, la utilitat principal que tenia i l'avantatge principal que tenia Watman Pro i que té, és doble. D'una banda, un sistema de càlcul que quan passe el dia de la recomanació i tu verifiques la necessitat, veus que funciona molt bé, és a dir, el càlcul és molt ajustat, i d'altra banda, una facilitat d'ús molt, molt gran per part dels agricultors. Molt bé, mentre has estat comentant-ho, jo he posat unes quantes imatges de la vostra plana web que explica el projecte perquè el públic ho veiés i aleshores potser que ja el que podem fer és donar les referències de com poden contactar amb vosaltres si estan interessats en els vostres serveis i que coneguin el que feu, on us poden trobar. Ens podem trobar amb el correu electrònic, que és info@axisinternational.com, international en anglès, amb T, no amb C, que és un error molt habitual a casa nostra, i a qualsevol xarxa social, Twitter, Instagram, LinkedIn, ens poden trobar, tant a qualsevol de nosaltres individualment com també els perfils de l'empresa. I si no, com molt bé deies en la teva presentació, estarem encantats de rebre a tothom a l'oficina que tenim al Parc Científic. Perfecte. En pantalla estan ara mateix les vostres dades de contacte, el que figura a la plana web. I molt bé, t'agraeixo molt, Víctor, que hagis estat aquesta estona avui amb nosaltres, amb les 300 conferències professionals i amateurs de Lleida Dron. El tema del dron l'hem tocat una miqueta, però al fi al cap el que parlem també és de digitalització, de molts temes que en aquest cas vosaltres feu de consultoria i que són vitals perquè al fi al cap sempre parlem mateix. El dron és un element que figura o que vola en algun moment d'aquestes necessitats que s'investiguen i que se desenvolupen, però al fi al cap és tot un procés, com deies tu, que hi hagi uns agronomistes que sàpiguen analitzar les dades, un client, un pagès que sigui capaç d'entendre-ho i tu explicar-li correctament. És tot un compendi de treballs que les consultores és el que feu. Doncs ho dit, moltes gràcies per estar avui amb nosaltres i estem en contacte. Moltes gràcies per la invitació, Andreu. Sempre és un plaer i encantat de tornar quan ho cregueu convenient. Gràcies. Molt bé, adéu.